l'any 25. Llavors ja tenia 6 anyets. Llavors ja te recordes de moltes coses, oi? Del Poble Nou, com era el barri, oi? La Rambla, no sé, el tramvia. Era poble. Era molt maco abans el Poble Nou, nen. Molt familiar. Ara és elegant, és distingit, oi? Abans era de treballadors. Els pescadors, a la platja, era bastant diferent, nen. I ara què hem de fer? Esclar, eren els treballadors de la barriada i van començar amb aquesta idea del cooperativisme aquest, això de fer cooperatives, que aniria més bé, i mireu, van lograr-ho, i ho van tenir-ho, aquesta va ser molt maca, n'hi ha hagut altres, oi, però aquesta ha sigut sempre la més gran. Hi havia la granja, aquesta era preciosa, i veníem aquí a comprar, i no sé, era una cosa de venir tots aquí el dissabte a la nit, al bar, feien coses, era familiar. La idea de venir aquí era que aquest és abans de ser un Ateneu Popular, va ser una cooperativa i la Flor de Maig és un dels exemples així importants del que va ser el cooperativisme a Poblenou. La cooperativa La Flor de Maig va començar a finals del segle XIX. Tenia com moltes altres cooperatives d'altres barris i d'aquí, tenia una quantitat de socis impressionants. I era una cooperativa no només de consum, sinó de producció. El tema del cooperativisme s'emmarca en la qüestió de les condicions de vida dels obrers, no? Des de finals del segle XIX fins a... durant tot el que va ser els inicis de la industrialització i fins tot el període que ens ocupa, el preu dels aliments era altíssim, molt més cara. Així com ara tenim un problema molt greu amb el cost de l'habitatge, en aquell moment la població de barris com aquest tenia accés als aliments molt alt. Las cooperativas se basan en que, claro, los beneficios son comunes y normalmente se reinvierten en el funcionamiento de la cooperativa. Bueno, como algunas cooperativas tienen grupo de producción y grupo de consumo. Muchas pues solo tienen grupo de consumo y lo que se hace es buscar pequeños productores. Entonces, en aquella época en general se ligaba producción con consumo. O sea, los que producían eran trabajadores de la cooperativa y tenían un salario a cargo de la cooperativa y los beneficios pues se repartían, o sea, y normalmente se reinvertían y tal. O sea, la cooperativa no es que contratase o que fuese a comprar la producción, sino que la producían ellos mismos. No, las cooperativas en general no, estaban ligadas, o sea, claro, era una parte de un movimiento obrero que tenía pues otras partes. O sea, la parte cultural igual así la vemos más con lo que era el edificio de la Tesidora. Cultural, política, etc. La granja no me acuerdo dónde estaba, pero era fuera de Barcelona. No producían exactamente aquí porque aquí había campos, pero supongo que era más caro el terreno porque en el momento en que se empieza, claro, ya cuando empiezan las cooperativas, ya la industrialización en el Poblenou empieza bastante pronto. Era un poco, le llamaban la Manchester catalana. O sea, el precio del terreno era bastante alto, muchos agricultores fueron vendiendo los terrenos y bueno, también pues, hubo mucha presión ahí. Y supongo que era difícil conseguir un terreno de proximidad. Una de las cosas interesantes, es verdad que estos edificios, aquests edificis, aviam, la façana evidentment l'ha dissenyat un arquitecte i així, però aquests edificis molts cops eren construïts pels propis socis. Bueno, a ver, no había tanta... La especulación del suelo, a ver, era grande, pero lo que era el suelo en sí no estaba tan caro comparativamente como ahora. Es que hay que pensar que eran muchísimos. Hay que pensar que eran muchísimos y hay que pensar que muchos, o sea, claro, es otra de las cuestiones otra de las cuestiones ahí interesantes sería cómo ha cambiado el tejido productivo. Ahora, como que muy poca gente es realmente capaz de pues construirse una casa. En aquel momento había dentro de los socios de la cooperativa pues había muchos más que eran marmolistas, fusters. Sí. Es que eran muchos, era muy grande.
los nuevos barrios que se van creando en aquel momento. Como hay una clase obrera que estaba en los barrios, mayoritariamente en barrios como el Clot, el Poblenou, Gracia, que eran de antiguos pueblos, esto era San Martí de Provençals, o sea, que en general son trabajadores de nivel bajo pero con contrato, zonas donde también se mezclan con pequeños talleres, con gente que tiene su propio taller, que tiene un oficio. Y los barraquistas son personas recién llegadas, normalmente provenientes de la inmigración del campo, no del campo catalán, muchos trabajadores de principios de siglo venían del campo catalán. Es de la inmigración que llega pues, de Murcia, a la exposición del 29 vino mucha gente de Murcia, de algunos de Andalucía, los llamaban murcianos como en Argentina se llama gallegos a los españoles. Entonces eran los barraquistas, era como unas condiciones de vida diferentes. Sí habían algunas personas que conseguían dejar la barraca y conseguir realquilar una habitación igual en un edificio así, pero normalmente estamos hablando como de una clase social diferente. O sea, hay autores que dicen que es un poco un subproletariado, la gente que vive en barracas y así. Normalmente son pues, peña que trabajava cuando podia, igual mujeres que hacían faenes... Hi ha com una entitat o com una junta que ho gestiona, però depèn de com es podria assimilar a un centre cívic, entre cometes. El que passa que és veritat que no depèn de ningú que treballa a l'Ajuntament, sinó que és una junta que bàsicament fan tallers, coses ja que feien nens, per ping-pong, coral o bueno, el que sigui. Balls de saló, que feien... I durant la guerra, a la Flor de Maig venien vostès o estava tancada? Se'n recorda? No, veníem a comprar perquè teníem... Durant la guerra també? Fins després de la guerra va durar poc, però tota la guerra va aguantar. Va aguantar. Va ser després de la guerra que la Flor de Maig va anar perdent, però la guerra va aguantar perquè teníem moneda que la feien amb uns cartonets, que encara tinc un cartonet que valia per venir a comprar. I quan es va acabar la guerra, com que vam quedar sense menjar i sense diners i sense feina, havies d'anar allà a buscar que et daven alguna de menjar. I això m'ha quedat molt gravat i és el més trist de la guerra, perquè amb els fusells, així perquè no ens moguéssim de la cera per fer cua, perres catalanes, no sé què, això em queia més malament, aquesta paraula. I el que hi Podellano, cada dia a les 10, perquè escoltàvem els ràdios d'amagats. Els veïns, el meu tio va fer un ràdio de galena i al vespre teníem aquell auricular escoltant-ho i el que hi Podellano cada dia a les 10 parlava. Quan vindré a Barcelona, de totes les catalanes que ens mataria, i ara quan vaig poder anar a Sevilla, vaig anar a la seva tumba. I li vaig dir, mira, tu m'havies de venir a matar a mi, però jo ara estic aquí trepitjant la teva tumba, apa, perquè m'amargava la vida. Nen, tenia 16 anys i em van tallar la vida, coi, això no pot ser. I això no me s'olvida, Però són molts anys, nen. I que mai ho veieu, que ara ho veig negre, I ho vam passar molt negre i ara ho veig. Perquè ara esteu molt malcriats. Sou acostumat a grandesa, a viure, tenir cotxe, tenir de tot. I abans que estàvem acostumats a res, va ser pesat, imagina't ara. Imagina't ara. Principalment de l'associació de veïns, des del barri, perquè fos un espai que tornés a ser del barri. I em sembla que va ser el 1978 que va començar a funcionar com a Ateneu Popular. Doncs van concedir aquest espai com a Ateneu Popular i jo en aquella època, era jove, estava embarassada a més, a la meva primera filla, i vam entrar aquí i això era un espai superbonic. Així com havia estat superdeteriorat abans, el van deixar, com ara, que està amb el parquet i tal, però recent, tot posat, pintat, arreglat, tot estava molt, molt bonic, cosa que ara et fa molta llàstima perquè es nota que des de l'any 78 fins ara no han fet absolutament res i ho han deixat morir del tot perquè aquest edifici feia molt de goig.
Abans del 78, jo, quan era una nena que anava aquí a l'Institut del carrer Batràs, durant una època que allà feien obres, allò era del sindicat vertical. Es veu que ens ho van cedir i vam venir a l'escola aquí. Però llavors no estava maco, l'edifici estava també molt deixat. Va ser quan ho van donar com a Ateneu Popular, que ho van arreglar i ho van deixar tot molt bonic. I llavors aquí era un espai de molta llibertat, eren grups molt diferents. Jo vaig fer la primera preparació al parc aquí, amb la meva filla, ho vam organitzar i veníem aquí i ho fèiem en una sala. Vaig estar al grup ecologista també, hi havia un grup de dones molt potent. Hi havia... Van inventar el pastís aquest de la Flor de Maig. Exacte, sí. Són les que van inventar el pastís de la Flor de Maig. Hi havia... es feia una revisteta. Hi havia molts grups. Hi havia la Colla del Drac, al principi es va començar a fer aquí també, i funcionaven, cada grup era autònom i es feia una assemblea, no sé cada quan, no ho recordo, era una assemblea així que anàvem tots representant de tots els grups i una junta que ho portava. El que passa és que això durant 10 anys va haver molta efervescència i a partir dels 10 anys que es va inaugurar la part del centre cívic de Can Felipa, algunes entitats van anar per allà i aquí van anar desapareixent entitats. A més, també, com que es va anar consolidant tot el tema democràtic i tal, molta gent d'esquerres que estava implicada amb la Flor de Maig va començar a tenir càrrecs a l'Ajuntament, a la Diputació, i es va anar com descapitalitzant el tema de persones d'aquí, no? I va anar perdent força i fins que ara, el mes de maig, l'Ajuntament ho va tancar i no va pagar més lloguer.